Punt número 10, l'informe de l'alcaldia de Presidència. Per informar-vos, primer que res, que este matí hem tingut una reunió com a alcalde amb tots els treballadors de l'actual residència Mare de Déu d'Escolar. Vull aprofitar, primer que res, per aclarir que els treballadors de la residència en cap cas són treballadors de l'Ajuntament d'Ondara. Com sabeu, quan s'ha apuntat fa un moment que treballadors d'administració, els dependents de l'Ajuntament d'Ondara, cobren el dia 16. Ningú treballador de la residència és treballador de l'Ajuntament d'Ondara. L'alcalde d'Ondara, per raó de la seva condició, forma part d'una fundació, igual que forma el redor del poble, el jutge del poble o el metge del poble. Per tant, no hi ha cap responsabilitat de l'Ajuntament d'Ondara sobre la situació de l'actual residència. Si és una cosa que no sàpiga, ara ja ho sap, però és una cosa que tots els treballadors de la residència tenen molt clar. Aquest matí hem tingut, com ha dit, una reunió amb tots els treballadors, hem estat analitzant la situació i tots són conscients de l'esforç que per part de la Junta del Patronat s'està fent, s'ha fet i es seguirà fent per a poder dur a terme una estabilitat en el que és els treballadors. Dir que la Generalitat Valenciana ha deure prop de 280.000 euros a l'actual residència del 2011, la subvenció pràcticament íntegra del 2011 que no s'ha rebut, i és la que està portant la situació actual de retardaments en el pagament d'algunes nòmines o inclús el no pagament de la nòmina de novembre. Perdona, de qui? De novembre. S'han avançat diners per part de l'Ajuntament per a poder pagar nòmines. Pensant que la Generalitat ingressaria abans del 31 de desembre, i esperem, i encara estem dins de desembre, que ingressi i pugui tornar-li els diners que l'Ajuntament li ha emprat, però, com ha dit al principi, l'Ajuntament d'Ondara no és la residència, i la residència no pot, per un costat, obtindre uns fons de l'Ajuntament, i més, quan no es pot tornar el 31 de desembre, ni l'Ajuntament d'Ondara pot seguir deixant diners quan a 31 de desembre no va tindre aquest retorn d'això diners. És a dir, s'ha fet per part de l'Ajuntament, que la parlarem per part de l'alcalde, per part com a persona que estic en el patronato, tot el que es podia fer i més per part d'aquesta corporació. Torno a insistir, i és una cosa que tenen tots molt clar. Aquesta matí de reunió s'ha quedat molt clara aquesta postura. L'han entesa, i no és que l'han entesa, és que l'han col·laborat i l'han recolzat. Dir-vos que des d'esta mateixa setmana que ve van a dur-se a terme diverses accions per al nostre compte ja, des de la Junta del Patronat. S'han dissenyat ja algunes iniciatives, una molt concreta, en la qual va llançar-se a la ciutadania la possibilitat, no anem a dir-li apadrinament d'un resident, però seria algo similar, com quan apadrines un xiquet, de forma que puguem obtindre tesoreria a l'actual fundació, l'actual residència, per part de col·laboradors, empreses, gent que vulgui entregar-se a col·laborar per a dotar-la de tesoreria a l'actual residència. L'actual residència té una gestió econòmica gràcies al patronat, a tots els patronos i sobretot al personal que hi ha allí, de molta responsabilitat. No és una residència que gaste més de lo que té, sinó tot el contrari. A vegades gasten menys inclús el que podrien gastar. Això ha permetit que tenim una residència que els ingressos que té assegurats pressupostàriament que ens corresponen després de les gestions que hem fet i les subvencions que ens corresponen anualment, cobrim el 100% de les despeses que té l'actual residència. És a dir, no tenim un problema de que han baixat els ingressos o han baixat les recaptacions o han baixat les aportacions.
El problema que té actualment la residència és un problema de tesoreria, i és que la Generalitat pot ingressar en juny i en novembre, esperem que ingressi en desembre i els següents dies. Per tant, és un problema de no tindre diners quan toca. Aquesta iniciativa, que vos participarà els dos grups de l'oposició, que a més sou membres com a oients de la Junta del Patronato, vaig a demanar-vos, ara sí ja, com a alcalde, com a representant del Patronato, màxima implicació, va a demanar-vos la col·laboració, igual que a tots els patronos, per a que entre tots fem possible que aquesta iniciativa, que va proposar d'allò, després d'estar analitzant diverses qüestions que podríem fer, penso que és de les més ràpides, les més àgils i la que més pront pot donar els seus fruits i podem dotar d'estabilitat a la residència. Antes no ho he dit, aquesta aportació que es sol·licitaria voluntària a la gent seria una aportació voluntària des d'un import, màxim no hi hauria import, i seria retornable als 15 mesos. És a dir, tu faries unes entregues mensuals per mig de la teva aportació, cada veí, cada empresa que vulgui fer-la, i als 15 mesos se t'abonarien aquesta mateixa quantitat. De forma que al final tu no perds els diners, sinó que el que fas és transitòriament la residència mantindre una bossa de diners. Al final ho hem d'entendre, com que és un pla d'oro per molta gent, al final fa una aportació mensual i al cap de 15 mesos torna a recuperar els diners, però jo penso que és una de les solucions més ràpides, fàcils, difícils d'explicar, però que podem fer per a poder dotar d'estabilitat a la residència. Dir que això no és l'únic que va fer-se. Nosaltres portem temps reivindicant a la conselleria aquesta situació inaguantable. Sabem dels problemes financers que té la Generalitat, conegut per tots, l'opinió pública la coneix perfectament. N'hi ha altres administracions de la comarca que fa molt més temps que n'estan cobrant, com per exemple el Carama, també per culpa del pagament de la Generalitat, i altres que estan i que segurament decidiran si no algunes solucions ràpides. Però sí que estem fent el mateix temps gestions. El mateix dimarts de la setmana que ve tenim una reunió amb l'alcalde de Tollos i nosaltres, en la directora general de Benestar Social, per a tractar els dos únics casos que n'hi ha. Són aquestes dues residències, Tollos i nosaltres. Tollos per la seva capacitat de municipi, una residència que pràcticament el cost de la residència supera el pressupost en un 3.000%, i nosaltres, que som una residència que no està integrada dins de ninguna administració que pot suportar aquest pas mentre no arriba la subvenció. Com podria ser el cas de Dénia, per exemple, que sí que és una residència que depèn de l'Ajuntament de Dénia i que igual que li paga el policia local, li paga el secretari de l'Ajuntament i li paga l'arquitecte, li paga el sanitari, li paga el recepcionista, li paga el camionero de la residència. Ja que som de residències les úniques, hem plantejat una reunió amb la conselleria per a poder buscar una solució perquè anem amb fórmules que té la pròpia Generalitat, modificant els programes per als quals no donen els diners, per a poder fer que aquests diners no vinguin en aquests dos pagaments de juny i de desembre. Però tot això són iniciatives que no són un fruit per a demà, sinó serà ja per al 2012, i ara el que més ens preocupa és poder, en tant que dotar el pressupost o de tresoreria invertir la residència, que és l'objectiu. Per tant, comunicarem en breu una reunió i parlarem d'aquesta iniciativa. Abans de passar al punt número 11, és dir que no hi ha mocions d'urgència, però tinc l'interès que es puguen aprovar mocions d'urgència en les convocatòries extraordinàries quan siga que modifiqui un ple ordinari. Hi haurà un punt en el pròxim ple perquè això ho incorpora, ho tingui clar, i que les mocions d'urgències, quan siguin plens que s'acorden per raó de festivitats i tal, puguem incorporar com un ple ordinari.